Hola a tots, m'alegro que hagueu tornat al canal. Com heu vist al títol, avui us ensenyaré a isolar una variable, o sigui, en aquest cas, la nostra x. Abans de començar, necessiteu saber la norma dorada, la qual diu que algo que passa en un costat de l'igual també ha de passar a l'altre, i això passa en totes les equacions. I és la nostra norma dorada amb la que treballarem durant tot el vídeo. Per exemple, si en un costat de l'igual restem 2, a l'altre costat també haurem de restar 2. Us faré un exemple de cada perquè ho entengueu millor. Començarem amb la suma. En el nostre exemple tenim x més 2, igual a 7. Veiem que al costat de la nostra x tenim un més 2, el qual ens molesta. Doncs començarem subtraient-li 2 i acabarà sent x més 2 menys 2, que iguala 7, i com li subtraïm 2 en un costat, també ha de passar a l'altre. I així acabem amb x més 2 menys 2, que iguala 7 menys 2. Calculem això i acabem amb x més 0, perquè més 2 menys 2 igual a 0, igual a 7 menys 2, que igual a 5. I com el 0 és 0, el podem treure i ens quedem amb x igual a 5. I com la x està totalment sola en un costat de l'igual, ja l'hem isolada. Continuarem amb el cas de la resta. En aquest exemple tinc x menys 5 igual a 12. En aquest cas ens molesta el menys 5. Per treure el menys 5, o sigui que sigui 0, li sumarem 5. O sigui, acabarà x menys 5 més 5, que iguala 12. I com li hem sumat 5 en un costat, apliquem la nostra norma dorada i també li sumem 5 a l'altre costat, ja que així es queda sent una equació. Ho calculem, o sigui, 5 menys 5 igual a 0, el qual ens quedarà en un costat amb x més 0, el qual no és res, o sigui, ens quedarem amb la x sola, que és 12 més 5, que són 17, i ens quedarem amb x igual a 17. Ara que hem acabat de resoldre la suma i la resta, continuarem amb la multiplicació. En aquest exemple tenim 3x, el qual significa que el 3 multiplica la x, o sigui 3 cops, igual a 21. Ens molesta aquest 3 que multiplica la nostra x, i per anul·lar una multiplicació s'ha de dividir, per lo qual fem 3x dividit entre 3, ja que x multiplicat per 3 dividit entre 3 serà el mateix, o sigui, s'acabaran anul·lant, que igual a 21, però no ens descuidem de la nostra norma dorada, el qual ens diu que aquí també hem d'aplicar-ho, o sigui, també l'hem de dividir entre 3. I com ja hem dit, se'ns anul·la el multiplicat per 3 i dividit per 3 a la x, el qual es queda sola, i acabem calculant 21 dividit entre 3, que ens acaba donant 7. I ja l'hem resolt aquesta. Continuem amb la divisió. En aquest exemple, x dividit entre 4 igual a 8 ens molesta el dividit entre 4 al costat de la x. Això significa que el multipliquem per 4. O sigui, ens queda x dividit per 4 multiplicat per 4, el qual ens acaba donant 8. I com la nostra norma dorada ens diu, hem de multiplicar també a l'altre costat. O sigui, ens acaba sent 8 multiplicat per 4. Ho calculem. X dividit entre 4 multiplicat per 4 clarament s'anul·la, o sigui, ens queda x, i a l'altre costat 8 per 4 dona 32. I així acabem amb la divisió.
acabarem amb els dos que semblen més difícils, però en veritat no ho són, l'elevat i l'arrel quadrada. Començarem amb l'elevat. En aquest exemple tenim x elevat a 2 que igual a 16 i volem treure el nostre elevat, ja que ens molesta al costat de la x. Li posem una arrel al davant, ja que així l'elevat i l'arrel s'acaben anul·lant i la x s'acaba quedant sola. Però, com sabem, també ho hem de fer a l'altre costat. O sigui, li posem una arrel al 16. I així ho podem acabar calculant. Com al costat de la x l'arrel i l'elevat s'anulen, queda x, i a l'altre costat l'arrel quadrada de 16 és igual a 4. Finalment, farem l'arrel quadrada. En aquest exemple tenim l'arrel quadrada de x és igual a 4. A tot arreu on s'aplica l'arrel quadrada, ho posem en parèntesis i ho elevem al quadrat, ja que per anul·lar l'arrel ho hem de posar al quadrat. I les parèntesis són perquè sapiguem que posem tot això, ho elevem. I, com sabem, també ho hem de fer a l'altre costat. O sigui, li posem unes parèntesis a tot de l'altre costat i ho elevem. Calculant, s'acaben anul·lant l'elevat i l'arrel quadrada a la x, o sigui, es queda la x sola, per tant, ja l'hem isolada, i finalment calculem 4 elevat a 2, el qual és 16. I així ja finalitzem aquestes equacions. Acabaré fent-vos un exemple amb dos components, o sigui que hi ha la multiplicació de 3x més 14 i la suma de més 14, que això iguala 32. La primera cosa que farem serà mirar el que ens molesta, que en aquest cas és 3x i més 14. Per això, el més fàcil de treure en aquest cas és el 14. Per tant, fem 3x més 14 menys 14, ja que més 14 i menys 14 s'anulen i es queden a 0, i, seguint la nostra norma dorada, ho hem de fer a l'altre costat, o sigui, també hi posem un menys 14, el qual ens acaba donant 32 menys 14. Ho acabem calculant, o sigui, 3x més 14 menys 14, ens quedem amb 3x, que són igual a 32 menys 14, que acaben sent 18. Finalment, hem de treure el 3 multiplicat per x, o sigui, per anul·lar una multiplicació l'hem de dividir, i acabem fent 3x, o sigui, 3 multiplicat per x, dividit entre 3, ja que així s'anul·la la multiplicació i la divisió. I, com sabem, també ho hem de fer a l'altre costat, o sigui, ens acaba 18 dividit entre 3. Ho acabem calculant, se'ns anul·la el multiplicat per 3 i el dividit per 3, i acabem amb 18 dividit entre 3, que és igual a 6. I ja està, hem finalitzat aquesta equació. En cas de que tingueu preguntes o vulgueu saber alguna cosa, poseu-ho als comentaris. Si teniu noves idees per als vídeos, també poseu-ho allà. I moltes gràcies per haver escoltat fins aquí. Ens veiem la pròxima i adeu. Però saps que si no la cagues no avances, i és per això que t'encalles i et falles a tu. Fas trampes. Vas donar la culpa als altres, però saps que si no la cagues no avances, i és per això que t'encalles i et falles a tu. I don't wanna wake up, 'cause I'm lost in my dreams, I don't wanna wake up.